Un aplaudiment per ell. I, bueno, i res, i després d'esta cançó, que ara veureu, que és una cançó que malauradament encara està vigent, perquè es diu El lament del riu i és una cançó que ja fa temps que vaig fer, precisament per tot el tema del trasbassament, i ara que tornem a tindre en aquell mateix senyor que mos està empipant tot aquest tema i que s'està tornant a mobilitzar tota aquesta història, penso que és un moment adequat per a cantar-la, per a veure com el riu encara es lamenta de que li puguem fer tota una sèrie de coses que van en contra de la gent, de l'ecologia, del medi ambient i de la naturalesa en si mateixa, no? Així que us fem la cançó del lament del riu. Oh,
Moltes gràcies.